a ser aquí i ara ho fem per parlar d'aquest llibre, Obrint camins de llibertat, maquis a Catalunya, els guies i les seves rutes al Pirineu, català i andorrà. I en volem parlar amb el seu autor, amb en Josep Serra. Hola, bon dia. Què tal, com estàs? Molt bé. Comencem, abans d'explicar tot el que hi ha darrere el llibre, parlem del que la gent hi trobarà en aquest llibre. Aquest llibre trobarà la història de les rutes dels maquis a Catalunya, que de fet era, Catalunya era el lloc de connexió amb la resta de l'estat espanyol, i en aquest cas ha organitzat aquests camins, aquestes rutes, aquests passos, que en deien ells, pel Partit Comunista Espanyol a l'exili i el PSUC de Catalunya. I per tant doncs, hi trobarà la història i després també les diverses rutes que hi havia, que en tenien vàries i de simultànies en el temps, i algunes després anaven variant i eren substituïdes per altres en funció de la vigilància franquista. I hi ha també, evidentment, doncs, els seus principals protagonistes, que la intenció també important del llibre és posar en valor la feina d'aquestes persones que han estat anònimes durant molts anys, que són els guies. I, per tant, doncs, hi ha una mica quines eren les seves funcions, què feien els guies, perquè a vegades no només feien de guies, sinó que feien una com duplicitat de guiar, però a més també de fer d'enllaç, és a dir, transportar material fins al lloc on tenien altres persones que el recollien. Material podria ser doncs, de propaganda d'edicions polítiques d'aquests partits, publicacions, correspondència, diners pels presos, que estan per les famílies i pels presos de les presons, i en moments de lluita armada fins i tot algunes armes per crear dipòsits d'armes. I sobretot el valor més important era salvar persones que eren perseguides aquí a l'Espanya amb la dictadura i portar-les a França, a l'exili, i salvar-los la vida. I després hi ha evidentment un mapa, que ja heu dibuixat un mapa que amb un QR, amb un codi QR, doncs, permet accedir a un mapa Google Maps on hi ha les rutes traçades, o més aproximadament a la realitat, i a més amb les cases de suport, perquè en el camí tenien algunes masies, sobretot, que els hi donaven suport. Per tant, també hem pogut ubicar on eren aquestes masies i també, clar, posar en valor aquestes persones, també, no? Solien ser doncs, els pagesos, masovers, carboners, que els ajudaven, ja sigui amb aliments, amb informació. I després ja per acabar, la segona part, que és la més, jo crec, rellevant i la que fa més il·lusió, és haver fet la biografia d'algun d'aquests guies. Perquè, doncs, és molt difícil, molt complexa, utilitzaven pseudònims o àlies, val? Per tant la investigació és el doble de complicat perquè no saps si aquell nom que apareix al document és el real o és fictici, amb alguna anècdota que ens hem trobat, i per tant a més posar-los-hi cara, no? És a dir, foto, per tant poder trobar la família i poder reconstruir la seva història, que és una història brutal i que doncs, havia passat totalment desapercebuda. En aquest país s'ha parlat i s'ha editat i s'ha estudiat molt el que era la fugida de l'ocupació nazi, els camins de la llibertat que creuaven el Pirineu, però resulta que en aquest aspecte, els camins de la resistència, quasi no hi havia res, o si més no, jo he trobat molt poca cosa, o quasi res, que s'hagi aprofundit amb aquest estudi, amb aquesta investigació. Amb tot el que expliques que trobarem en aquest llibre, i ara que l'estava fullejant mentre parlaves, aquí hi ha molta feina de molt de temps. L'has fet sol o hi ha hagut més persones que t'han acompanyat? Aquest treball és fruit de la col·laboració d'un equip, sobretot amb l'aspecte doncs, de que la nostra font principal ha set els documents microfilmats dels viatges que feien, perquè com a cada viatge que feien, quan arribaven a França, havien de redactar un informe. Els guies i fins i tot alguna persona de les que passaven, entraven o sortien.
Per tant, aquests documents microfilmats estan a l'Arxiu Històric del Partit Comunista i allà és on hem investigat i hem fet la transcripció. Són microfilms, alguns amb dificultats, en funció de la... que ara sembla que és com una pel·lícula de ciència-ficció, en funció de la tinta que hi havia a la màquina d'escriure, com escrivien, els que recordem escriure a màquina, doncs, és clar, es llegeix més bé o llegeix més malament, no? Per tant, ha estat una feina de mesos, o, si més no, les principals transcripcions ha estat quasi un any i mig, i continuem fent perquè hi ha un fons molt important i continuem, ara ja s'ha convertit en hobby, perquè cada document és una espècie de petita novel·la o relat de veure què ha passat i si pots identificar alguna de les persones, no?, que apareixen. Perdona, és a Madrid aquest arxiu, eh? Sí, està a la Universitat Complutense. Sí, que a més el Covid va dificultar. Jo vaig començar la investigació amb el Covid, sobretot perquè ja el que em va iniciar la investigació va ser un audiollibre de Josep Gros, d'un guia, que va fer un llibre de la seva biografia, i editat l'any 70, i casualitats de... i el que ajuda avui la tecnologia, no, en aquest cas el YouTube, que buscant informació sobre la guerrilla, els maquis, em va suggerir aquest audiollibre. I, esclar, escoltar un capítol, clar, em va sorprendre molt perquè ell parlava del seu primer viatge que va fer per la Garrotxa, el Ripollès, Garrotxa, l'any 46, la tardor del 46, i, esclar, per allà on te passava i que anomenen les ermites, és sobretot les referències, no? Doncs, esclar, diu, ostres, però si això és la Garrotxa, això és el Ripollès, la Garrotxa, Falgàs, l'Hostal Nou de la Vall de Bianya, no? I com que m'agrada l'excursionisme i la història, vaig començar a indagar. I a partir d'aquí, doncs, després vàrem veure que, vàrem descobrir que l'Arxiu Històric hi havia aquesta documentació, hi ha un catàleg específic sobre els equips de passos, 600 documents, per tant, clar, és tot el Pirineu, és brutal el que varen crear, és a dir, una organització amb diferents passos, des de Navarra, Aragó, especialment a Catalunya, i fins i tot també per mar. Per tant, hem anat fent la transcripció, i aquí també hi ha un petit capítol de lo poc que hem trobat o que hi ha sobre, per exemple, la ruta marítima, per la Costa Brava, molt dificultós i perillós. Per tant, esclar, vam veure que Catalunya era Catalunya i després Andorra era una zona de pas molt important, rellevant, és a dir, l'exili comunista comunicava, de l'exili comunicava amb la resistència interior fins a Galícia, perquè surten viatges que amb tren, és a dir, anaven a Barcelona i després amb tren fins a Galícia per allò mantenir l'esperança, no?, d'una possible derrota del feixisme, no?, de la dictadura. Per tant, esclar, per l'orografia del Pirineu nostre, més baixa altitud, a la zona de Girona, especialment de la Garrotxa fins a l'Alt Empordà, clar, facilitava difícil control també per les forces de repressió, no? Per tant, bueno, feia o facilitava que aquí es concentressin aquestes rutes. I, clar, hi havia un equip molt important, una organització, és a dir, hi havia unes persones, que aquí també ho expliquem, hi havia unes persones que solien ser dones que feien la preparació del material i aliments i equip que es havien de dur. Aquestes dones, una d'elles és la mare d'una de les persones de l'Aurora Belllloc, la seva mare, la Pepita, que li deien Pepita la guerrillera, doncs que ajudava, és a dir, preparaven el material, les maletes, les motxilles, i els acostaven el més a prop de la frontera on tenien una casa per amagar el material. Val? Després els guies arribaven sense material i sense armes, evidentment, perquè les tenien amagades allà, a la frontera, i a partir d'allà, de nit, començava el viatge. Sempre el feien de nit, val? I començava el viatge. De nit, amb una nit que no és com la d'ara, que trobes diferents punts de llum. Moltes vegades, si no hi havia lluna, m'imagino que devia ser negra nit, eh? Exacte. Per tant, no podíem fer servir els lots, no?, les llanternes, només en cas de necessitat.
amb la por contínua que hi havia de que qualsevol soroll podria representar qui és la Guàrdia Civil. Per desgràcia, doncs, aquí a la Garrotxa hi tenim 3 morts, l'any 53, quan tornaven, suposem que des de Barcelona els varen parar una emboscada a la Guàrdia Civil a Sant Ferriol, estan enterrats a Besalú. A la Garrotxa tenim una altra guia, en tenim 2, i veterans guies i que varen començar i fins i tot a traçar els camins, aquestes rutes, un de les Planes, en Josep Bugada, i l'altre de Sant Jaume de Llierca, en Joan Plater, que per desgràcia també el varen matar quan tornava d'un viatge amb un altre company, amb en Miquel Montaner, a Maçanet de Cabrenys, l'any 50. Per tant, bueno, era molt important i rellevant pel fet, i perillós pel fet això, no? De que hi havia de nit, que a vegades es topaven amb contrabandistes que feien el viatge en sentit contrari, quan ells entraven a Catalunya, els contrabandistes, a aquella hora de la nit, anaven cap a França, i a més també hem trobat que ho desconeixíem, amb el fet de que Andorra, perquè és clar, on s'ha de posar amb el context polític que hi havia en aquells anys, és a dir, França ocupada pels nazis, per tant la vigilància a partir d'uns determinats anys ja va arribar, els alemanys varen ocupar fins a la frontera d'aquí. Hem descobert, per tant, que Andorra es havia convertit, tot i que és un lloc petit i que estava vigilat per espies franquistes i espies dels alemans i republicans exiliats, però hem descobert, doncs, que a partir de l'alliberació, Andorra era un lloc important. Alguns dels dirigents clandestins entren a Catalunya per Andorra, fent tot l'Alt Urgell, anant a buscar el tren a la comarca del Bages, allà acabava la ruta a peu, i agafaven la línia de Manresa, allà i de Barcelona. I després, esclar, a partir de l'alliberació de França i que va disminuir la pressió, evidentment, de vigilància dels alemanys i els seus col·laboracionistes feixistes francesos, és com es creen els equips de passos, i es crea aquesta organització que explicava d'aquí, el que en diuen ells, els Pirineus Orientals, i hi ha fins i tot documents que ens han ajudat molt a la investigació, perquè és un resum dels viatges que feien i les persones que col·laboraven. Hi ha alguns que hi havia cap a 40 persones que col·laboraven amb aquests passos, i, per exemple, per posar un exemple, l'any 49 varen fer 82 viatges. Això et volia preguntar, com que teniu aquest, diguem, aquest recull, aquest resum, aquests informes. 82, per exemple, Josep Boada surt que ell en va fer 8 en un any. Per tant, si de promitja era això, imagineu-vos, per 5 o 6 anys aquesta persona podia portar 40 o 50 viatges. Aquests documents que ara esteu transcrivint, entenc que mai abans, o sigui, estaven recollits, però mai abans ningú s'havia dedicat a estudiar-los, a mirar-los. A Catalunya, que jo tingui coneixement, no. El que sí que ha fet una feina molt important d'investigació és el que seria el moviment guerriller i de viatges i de rutes de l'Aragó. L'Aragó sí, hi ha un historiador que té algun llibre esgotat i té una web molt interessant, es diu Cuando los maquis, de Lluís Pérez, i ells sí que havien, és a dir, hi ha persones que per estudiar el fenomen del moviment guerriller del maquis a l'Aragó, que a més arribava fins a València, el que en deien ells l'agrupació guerrillera de Llevant i Aragó, per tant, especialment tenien els campaments al sector de Conca, Terol, Castelló d'Empúries, Castelló de la Plana. De la Plana. Castelló de la Plana. Doncs comunicaven o havien de creuar per Catalunya i creuar a l'Ebre, o baixaven, diguem-li, del nord de l'Aragó, de l'Alto Aragón, del sector de Bielsa, que es diu. Heu tingut un còmplice, entre cometes, vosaltres, amb aquesta documentació a Madrid, perquè hi ha algú que s'ha dedicat a anar-hi i no és algú qualsevol, és el fill, m'ho comentaves abans de començar, el fill de Santiago Carrillo. Sí,
En el llibre hi ha un petit un escrit del germà gran, d'en Santiago, que doncs, ell i estem molt contents de que es prestés doncs, a poder col·laborar i per escrit i sobretot per la vinculació familiar que tenien, és a dir, esclar, el pare Santiago Carrillo el coneixem tots per ser dirigent secretari general del Partit Comunista. Però abans de ser secretari general, doncs, als anys 40, havia estat formar part de l'organització dels equips de passos. I, per tant, el fill petit, en Jordi, en Jorge, doncs, gràcies a ell ens hem estalviat anar a Madrid i doncs... Com ho feia? Abans m'ho has explicat, sí, ell va doncs, demà en hora perquè l'arxiu històric està dipositat, del Partit Comunista està dipositat a la Universitat Complutense, em sembla que obren 2 de matins a la setmana, per tant s'ha de demanar hora, i ell, per tant, nosaltres, jo i aquests col·laboradors, la Cristina, Errando de Barcelona i l'Aurora Belllloc, que són les col·laboradores, amb la transcripció doncs, mirem amb aquesta espècie de catàleg, que són aquests 600 documents, que hi ha una petita definició del tema d'aquell document, alguns hi ha dates, d'altres no, li passem la llista dels números, va numerat, i per tant en Jorge Carrillo doncs, ens fa la foto, me les envia a mi per WhatsApp i després jo els hi passo amb aquestes companyes. I és aquesta feineta que anem fent, que cada dia unes hores, hi ha dies que esclar, ja depèn de com és el document, pots tardar una hora per pàgina. I per tant hi ha vegades que necessites desconnectar perquè confons les lletres i d'altres que no, que es llegeix bé i en fas més a via. Per tant, és un puzzle. És un puzzle. A Andorra, fins i tot per una segona fase, perquè ara tenim noms, per exemple, de qui dirigien o algun dels guies, però esclar, només sabem el nom, és a dir, en Miquel i l'Àngel. L'Àngel l'any 44 apareix com a responsable a Andorra, després és substituït per en Miquel, però no sabem els cognoms. No sabem res més. És una feina d'arqueologia, sí. Gairebé, això, eh? Sí. Josep, abans d'acabar, m'agradaria que ens expliquessis breument tota la gent que ha ajudat, o en aquest cas entitats, organitzacions, associacions, sí, que han ajudat a que aquest llibre fos possible, i també el fet de que aquest llibre ara és en paper, però que inicialment, per un tema de finançament, exacte, havia de ser només digital, eh? Sí, ja l'any passat teníem material ja de les rutes de Girona. Desconeixíem les d'Andorra i algunes altres d'exploració, perquè aquí també doncs, he redactat i he explicat les rutes d'exploració. Ells anaven fent exploració i n'hi ha algunes doncs, que dius, ostres, per Vallter i cap al sector de Queralps i de Núria per anar cap a, imaginem-se, per connectar cap a l'Ebre, és a dir, per creuar Catalunya. Del sector del Ripollès se n'anaven cap a Berga i de Berga havien d'anar cap al sector d'Igualada i cap a Tarragona, cap al sector de Tarragona, no? De Montblanc. Per tant, aquí també hi ha aquesta aportació nova, perquè el primer llibre que teníem era les rutes de Girona, el Pirineu gironí. Per tant, el finançament de les subvencions que van demanar només va donar per fer el digital. I per tant, doncs, els col·laboradors que apareixen aquí, des de, doncs, el MUME, Memorial Democràtic, MUME és el Museu de l'Exili, o el Ministeri del Govern d'Espanya, doncs donava... El PEOC també el tenim aquí, sí, eh? Sí, evidentment el PEOC ja és... L'Amical... Sí, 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 el PEOC sempre, perquè és el principal col·laborador i a més nosaltres hi participem i el nostre president està a la Junta i on soc soci, per tant el PEOC ja es dona... Jo ja no el menciono perquè a vegades penso que és... I evidentment jo, esclar, som l'edició del llibre és de l'Amical i on soc el secretari, estic a la Junta i col·laboro amb tot el que podem. Per tant, hi va haver-hi primer aquesta edició i ara, gràcies a la Diputació, s'ha pogut fer en paper.
L'edició en paper és gràcies a la Diputació de Girona, que té una subvenció específica per fer edicions de llibres, i per això doncs, hem pogut editar-la aquesta tardor. I que és aquesta que ens has portat. Sí, i mira el retard, és a dir, el fet de que només es pugui, ens ha facilitat, no?, seguir investigant durant un any i poder aportar aquesta informació específicament sobre Andorra, perquè desconeixíem l'organització que hi havia a Andorra. Doncs Josep, gràcies per passar per la finestra, per explicar-nos doncs, tota aquesta feinada que hi ha darrere aquest llibre. Bon any, que no sé si t'ho havia dit quan hem començat. Igualment. Gràcies i molts èxits, que vagi molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Doncs tanquem la finestra d'avui, demà hi tornem. Gràcies, adéu-siau.